seguim endavant, canviem d'escenari, tal i com us dèiem a l'inici del nostre espai de ràdio, el nostre programa, amb l'inici de contingut. Avui també aquest espai de ràdio, aquests micròfons de Ràdio Estel passen per Lleida, passen en concret per la localitat d'Os de Balaguer. Anem cap allà, ubicat en aquesta realment meravella que tenim a Catalunya, que és el monestir de les Avellanes. Avui el visitem per un tema molt en particular. Realment, doncs, sempre visitar el monestir de les Avellanes és un plaer, però especialment en aquesta època perquè també desenvolupen, no són aliens a la realitat gastronòmica del país, les populars calçotades. Avui en parlem, unes calçotades molt particulars d'aquesta zona d'Os de Balaguer, situades, repetim, en aquest monestir de les Avellanes. En parlem aquest matí de dissabte saludant en el seu director, Robert Porta. Com estàs? Molt bon dia. Què tal? Molt bon dia. Gràcies. Benvingut. Nosaltres avui us truquem a la porta precisament per parlar ja no només del monestir, que també en parlarem, sinó també d'aquesta realitat gastronòmica que seguiu vosaltres anualment, que són les calçotades, no? Sí, correcte, sí. Ara ja fa anys que la temporada aquesta, més o menys de gener a març, un dels al·licients que tenim al restaurant és les calçotades. Sí. Anem a parlar, si et sembla, ara entrarem de fet a parlar d'aquestes calçotades, però per als amics que potser exactament no us coneixen i no saben de què estem parlant quan parlem d'aquest monestir de les Avellanes, que engloba tants i tants temes. Per quin comencem? Què et sembla, Robert? Sí, tens raó. Bueno, d'entrada és això, som un monestir viu, actiu, que hi ha comunitat, en aquest cas és comunitat marista, sí. I jo crec que aquest és l'element principal, no? Que dintre dels monestirs del país som un dels que manté vida religiosa i que podem fer la possibilitat de conviure en aquesta comunitat, actualment d'uns 11-12 germans. Podem participar també, evidentment, a les misses diàries i la missa major del diumenge, i a través de la casa d'espiritualitat, com he dit, fer aquestes convivències. Aquest seria per mi l'epicentre, l'element diferencial, i és que som un monestir amb comunitat activa. Després, segurament, hi hauríem d'afegir que som un monestir a patrimoni nacional, per tant, que tenim... conservem doncs, un claustre, una església gòtica, una sala capitular, és els elements clàssics d'un monestir medieval i que fem visites guiades. És obert a tothom, lliurement, però a més també fem visites guiades per conèixer aquesta història de més de 850 anys i mostrar aquest patrimoni que avui els maristes obren a tothom i que és de tots. No? Això seria, jo crec, dos puntals molt potents i, finalment, els elements fonamentals per acollir a qualsevol visitant i és que tenim serveis d'allotjament i de restauració, com són el restaurant El Claustre i com és l'hostatgeria monàstica amb 37 habitacions dobles que estan obertes a tothom i que formem part, diguem-ne, d'aquesta acollida que facilita la pernoctació i la visita doncs, del turista, del visitant aquí a la comarca de la Noguera i en concret al Montsec. No? M'han dit que es menja molt bé en aquest restaurant amb el Bobi Cabral com a figura mediàtica que teniu, Sí, tenim un xef mediàtic, sí. Ell ve de Londres i té molta història a nivell gastronòmic i hem aconseguit que a poc doncs aquí a la Noguera siguem un lloc de referència bàsicament de gastronomia tradicional, que és el que nosaltres fomentem, però amb un toc d'avantguarda, és a dir, que els nostres xefs, i especialment el Bobi Cabral, doncs, li dona aquest tom de cuina d'avantguarda, però sempre basada en aquesta cuina tradicional. És la nostra idea, no?, com a restaurant i està tenint èxit perquè el visitant que ve doncs, en gaudeix. No? Una localitat, per cert, Os de Balaguer, al voltant de la qual doncs, hi ha punts molt interessants a nivell turístic. Et volia preguntar, Robert, quin és el perfil una mica del vostre client que ve a passar aquí 3-4 dies, un cap de setmana? Tenim perfils molt variats. La realitat, quan explico lo de la teoria de la llarga cua, no? Que en el turisme estacional més de costa, diguem-ne, és tot un perfil, diguem-ne, molt més definit. En el nostre cas seríem en aquesta llarga cua, on en diferent moment de l'any tenim també diferents tipus de visitant, no? Llavors podem trobar, evidentment, les famílies, és un lloc on rebem turisme familiar,
tant persones joves com persones de més edat, per tant aquest contrast també el trobem, persones que venen a fer natura, que busquen aventura al territori, que sol ser gent més jove, persones que busquen tranquil·litat i la pau que dona el monestir, ja sol ser gent més sènior o gent una mica més de més edat. Tenim grups, tenim capacitat per acollir grups, per tant aquí autocars, associacions, agències de turisme que mouen més grups en sala que venen d'empresa, sí que hem trobades d'empresa, farmacèutiques, també moltíssimes, universitats, tot l'àmbit més del coneixement també, i després també la vessant més d'activitats de benestar personal. Ioga, meditació, ara tenim, per exemple, un grup d'osteopatia, que té aquest vessant més de benestar i aquest vessant més formatiu. Com veieu, és una mica capacitat d'acollir diferent tipus de grup i és la realitat que tenim. En uns moments tira més un tipus de grup, en altres moments un altre. I també hi afegiria, és veritat, tot el grup més escolar, a través de la Casa de Colònies, grup de lleure, grup escolar, que també és un àmbit que nosaltres toquem. Déu-n'hi-do, entendrés per què et feia la primera pregunta, no? Toqueu moltes coses, per quina comencem, no? Perquè realment sou molt actius des d'un punt de vista estructural i turístic. Amics, estem en aquest monestir de les Avellanes. Per cert, el trobareu a la carretera comarcal 12, al quilòmetre 181 exactament, a Os de Balaguer. Hi ha un telèfon d'informació, qualsevol pregunta, consulta, reserva directament, us podeu adreçar al 973 43 80 06. 973 43 80 06. Aquest és el telèfon d'informació. I a partir d'aquí anem a parlar de les calçotades. Estem en plena època de calçotades. Com les feu aquí en el monestir? Nosaltres ja sabeu que no som valls, però que el país ha fet d'aquest producte que en un inici era molt local. És universal, això, És universal, és universal, això de les calçotades. Sí, s'ha estès. Ahir, mira, precisament teníem un grup de bascos que van vindre a provar per primera vegada la calçotada i van marxar encantats, no? Nosaltres la calçotada, evidentment, seguim el procés tradicional, no? Primer adquirim el calçotat de proximitat, és a dir, aquí tenim la sort que hi ha força pagesos que ara es dediquen a cultivar calçots i per tant és fàcil comprar-lo directament al pagès i el fem a la brasa i normalment, alerta, que moltes vegades ens hi ajuda un dels germans de la comunitat que li agrada i es fa a la brasa. I el solem fer a la brasa, més utilitzem els sarments de la vinya del monestir, que ja de la poda de la vinya han sobrat, que ajuden a fer la foguerada, diguem-ne, a cremar-los i li donen un toc especial, no? És a dir, la manera de cremar-los utilitzem aquest material propi de la vinya del monestir. I després el servei típic amb la teula, els 20 o 25 calçots per comensal, i ho acompanyem amb un menú que va amb un petit entrant, l'opció d'escollir calçot o no, perquè hi ha persones que no els agrada, llavors fem també carxofa a la brasa o caragols a la llauna, que també és un clàssic d'aquí de les Terres de Ponent, i de segon podem escollir amb graellada de carn a la brasa també, que hi ha el xall, llangonissa, cansalada, vosaltres dieu botifarra, no? Sí. O amb el llom de bacallà gratinat a l'allioli, que també és un plat clàssic del nostre restaurant. I per postre, o una crema catalana o una macedònia fresca, en la línia també d'aquesta cuina tradicional. Incloiem pa torrat, amb tomata per sucar i de begudes, que aquí van a part. Sempre nosaltres proposem el nostre vi, perquè el monestir de Avellanes, com sabeu, fem vi propi, vi del monestir, i en tenim fins a 7 tipologies actualment i que a la gent li agrada molt. Vi, per cert, que només es pot assaborir aquí, en el monestir? Ara ja no, ara ens hem aventurat des de fa un any i una mica més, han començat a fer distribució. Però una distribució en la línia del que som nosaltres. Primera, les produccions són les que són, no tenim una vinya reduïda, per tant, no tenim unes grans produccions, però sí que ens hem aventurat a fer distribucions molt locals o molt puntuals, és a dir, amb vinoteques diguem-ne concretes, no estem en gran distribució, o amb restauració, o amb àmbits molt concrets. Ja està tenint força èxit, està agradant molt,
i bueno, ens hem aventurat amb això perquè creiem que és un vi que s'ho val, és de denominació Costes del Segre, i la veritat és que està funcionant molt bé. Doncs, amics, per cert, deixa'm que et pregunti el preu. Saps que aquestes calçotades normalment són preus tancats, no? Sí, aquí nosaltres són 36,50 €, aquest menú que us he dit, begudes a part, i tant ho fem per individuals, diguem, de parelles i tal, com grups, no? Que cada vegada més ara aquí a la zona del Montsec doncs ja comença a verdejar tot, no? Tots els camps. Tenim la sort que ara aquests dies aquí ha plogut una miqueta i, per tant, a veure si tenim sort i això acaba sent tendència. I ja tenim un entorn i un clima, ja han desaparegut les boires, començaran ara a sortir les flors dels ametllers. Per tant, la gent ja es veu que té ganes de sortir, de gaudir. Les calçotades amb família o amb grup doncs són de les primeres coses que fem, no? Ara, abans d'arribar a la primavera, no? I tant que sí. I també una última cosa, també hi ha la possibilitat, si es vol, de tenir un paquet calçotada, és a dir, que qui vulgui pot gaudir de l'allotjament i del menú calçotada, allotjament a l'hostatgeria i del menú calçotada al restaurant. Doncs està molt bé, i poder provar aquest vi i després fer una migdiada fantàstica a les vostres habitacions i anar d'excursió. Realment, doncs, un pla que us hem fet de cap de setmana, jo crec que molt agradable, en aquesta localitat d'Os de Balaguer. Si voleu més informació, podeu adreçar-vos, repetim, en aquest telèfon, al 973 43 80 06. Pregunteu, doncs, per aquest pack de calçotada que ens esmentava el Robert Porta, en el que li agraïm molt sincerament que ens hagi acompanyat aquest matí de dissabte. Gràcies, Robert. Fins una altra. Molt bon dia. Moltes gràcies. Bon dia. Gràcies. El Robert Porta, el director d'aquest monestir de les Avellanes. Sens dubte, un lloc emblemàtic de Catalunya, un claustre medieval que teniu aquí, que és una verdadera meravella. Seguim, fem una petita pausa. Per cert, el Robert ens parlava d'un bacallà que fan de segon en aquestes calçotades. Precisament de bacallà anem a parlar i ho farem amb una empresa que ens explicarà el procés de fer aquest bacallà fumat. Ara mateix Carpier ens ho explica tot de la mà del seu responsable, el Carlos Piernas. Fem una pausa i tot seguit el saludem.